La visitació de Maria a Santa Isabel. Quan l'àngel va anunciar a Maria el misteri de l'encarnació, li va dir que també Isabel, la seva parenta, havia concebut un fill a la seva vellesa. Ella, que era tinguda per estèril, ja es troba al sisè mes. Maria se'n va anar de pressa a la regió muntanyosa, a una ciutat de Judà, per a visitar a Isabel. Quan Isabel va escoltar la veu de Maria, va botar de bot el xiquet dins de les seues entranyes. Aleshores Isabel queda plena de l'Esperit Sante i va exclamar amb totes les seues forces: Ets beneïda entre totes les dones i és beneït el fruit de les teues entranyes. Qui sóc jo perquè la Mare del Senyor em vinga a visitar? Només he sentit la teua salutació, el xiquet ha botat de goig dins de les meues entranyes. Feliç tu que has cregut, allò que el Senyor t'ha anunciat es complirà.